Tossa de Mar, província de Girona, comarca La Selva, població 5.818 habitants. Destacat: Tossa és dins l'espai natural del massís de les Cadiretes, valuós per la convivència de flora mediterrània i atlàntica. I ideal per fer-hi passejades o rutes amb bicicleta de muntanya, tot passant per vestigis megalítics. Les platges que voregen la vila a nord i sud són excel·lents, algunes per la qualitat dels serveis que ofereixen i altres per l'entorn quasi virginal. El patrimoni del municipi comprèn empremtes romanes, records modernistes i aires de la bohèmia artística de les avantguardes. El recinte emmurallat va ser edificat entre els segles XII i XIV per protegir la població de les amenaces de la pirateria. Imprescindible: gaudir de les platges típiques de la Costa Brava i les activitats nàutiques. Pujar per la muralla medieval. Visitar el Museu Municipal. Veure la vila romana dels ametllers. Festa Major. Festa Major d'estiu, 29 de juny. Festa Major d'hivern, 22 de gener.